platja de Mollet, disposats a no pagar. Farem un no vull pagar. Venim del 5 de maig 6 de la tarda i hem de continuar amb la lluita. No pot ser cosa d'un dia, així que seguirem. Aviam què ens diuen. Bona tarda. No vull pagar. Puc passar? Ens expliques què fa? Ara estan a apuntar-se a la matrícula, em sembla. Ens ha sortit un tio una mica... Bueno, sembla que no és gaire del rotllo, però potser és una sensació. Avisem-los de darrere. No pagarem. Bueno. Sembla que ja ho tenen per mà, això. Apunten a la matrícula i saben de què va, ja no es posen nerviosos. Està sonant un Tomàs. Com? Està? Em pots posar el semàfor en verd, sisplau? No sé què està fent. Sembla que li costa. Pita. Sembla que serà bastant ràpid. De moment està en vermell el tema. Merci. Bona tarda. Adéu.